Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. És el torn de la portaveu del Partit Popular de Catalunya, Elisabet Ortega, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Elisabet. Molt bon dia. Elisabet, el passat dijous 21 es va dur a terme la sessió plenària del mes de març, que, com és habitual, es va obrir amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de dues representants del Consell de Dones, l'Anna Mallofré, membre de la colla Les Banyeteres, i l'Alícia Feitó, membre del Casal de la Dona, van ser les encarregades de llegir el manifest del 8M al ple. En l'apartat de mocions de l'àmbit local, la Junta de Portaveus va presentar tres propostes. El manifest a motiu del Dia Internacional de les Dones, moció de suport als dictàmens del Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat i l'adhesió de la declaració institucional a motiu del Dia Europeu en record a les víctimes del terrorisme. No sé si vols fer algun comentari sobre aquestes tres mocions que es plantejaven per la Junta de Portaveus. Bé, bueno, primer m'agradaria no, parlar del tema de la violència masclista, perquè justament ara fa gairebé una hora hem estat aquí a la porta de l'Ajuntament fent dos minuts de silenci, perquè malauradament s'han acumulat dos assassinats. Una noia en posta, el seu xicot la va esquarterar, fins i tot, i l'altra, la notícia esgarrifosa, que un pare ha matat el seu fill, després va intentar també matar la dona. La veritat que ens deixa sense paraules, per això, no? Els minuts de silenci, perquè no hi ha paraules per condemnar tot el que està passant. No hi ha mitjans per ajudar aquestes dones que vulguin sortir de la violència suficients, però hem d'animar a totes les dones que tinguin algun tipus d'agressió per part de les seves parelles, exparelles, que, si us plau, denunciïn, que acudeixin a la policia, a les administracions per ser protegides. I la veritat que aquest any ens està deixant unes xifres que ens estan deixant esfereïdores, i el meu condol a les famílies i amics de les víctimes, i, si us plau, s'ha de denunciar, perquè si no hi ha denúncia prèvia no podrem fer res com a societat. Sí que és veritat que a Sant Feliu van patir, malauradament, fa uns anys, un assassinat també per part d'una exparella, i ens toca de prop. A vegades tu escoltes, no, en un poble, que si a Amposta, que si a Girona, doncs a nosaltres, a casa nostra, a una veïna la van assassinar, i no hem de mirar cap a una altra banda. I respecte a les altres mocions, no, que comentava, són mocions que són declaracions, manifestos, que a la Junta de Portaveus es parla. Clar. I es decideix, no, presentar-les sempre com a unitat per donar suport com a institució de l'Ajuntament. Continuem. A l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta es va sotmetre a votació els preus públics de la Fira Comercial Industrial del Baix Llobregat d'enguany. El regidor de Desenvolupament Econòmic, Jaume Manyoses, va explicar una pujada del 3,5% dels preus de la fira en relació amb l'IPC, va dir, així com una bonificació del 75% del comerç local lliure per la fira d'enguany. El punt es va aprovar amb els vots a favor del Partit Popular en aquest cas, però volia saber quina és l'opinió respecte a aquesta pujada de preus i també sobre el manteniment del model de la fira, si estan d'acord amb l'actual model d'aquesta fira. Home, nosaltres vam votar a favor de la pujada de preus perquè, bueno, els preus pugen a tothom. També hem de pensar que la fira s'ha de pagar a unes persones que venen, munten els estants, totes les infraestructures mòbils que tenen, i això s'ha de pagar. Ha pujat la benzina, han pujat els sous, ha pujat tot. Llavors, hem de repercutir aquest increment de preus. A nosaltres el que ens va fer mala maror, no?, que ja portem 9 o 10 mesos de plens, i és ja una dinàmica que veiem com el govern actual, que fa 4 anys era a l'oposició, i dos partits de l'oposició que eren al govern, tot de retrets. És que jo, quan vaig dir, tu vas dir, perquè fa un any tu vas votar en contra, doncs ara jo et voto també en contra, perquè tu em vas dir que això no es podia, ja mira com ho feu. Mira, jo em poso la pell de ciutadana, perquè el mandat passat jo era una ciutadana sense responsabilitat pública, i és penós. És penós. Aquest
caire de retrets, de és que tu vas dir ara jo tu, ara si tu em vas votar en contra, què tal, és kafkià. O sea, i jo a sobre, que no hi era el mandat passat, jo no sabia que ni havia hagut aquest tipus de debat per aprovar fa un any els preus de la fira. És una pujada automàtica de l'IPC. Que si jo vaig fer un descompte que ara tu dius que és menys, que ara que sí que és veritat, que no és veritat, són tot d'acusacions, sense paper, sense informació, i ja et dic, i jo estic asseguda allà com a regidora, amb la meva cadira, em fa mandra, m'imagino, un ciutadà que s'ho veu des del públic, o s'ho escolta de la ràdio, o lo segueix per Twitter o per internet, què en pensaran els ciutadans de Sant Feliu quan escolten els seus polítics en aquest tipus de debat? Perquè no, és que no és propositiu, només és llançar-se plats al cap. I pel tema del model de la fira, doncs, bueno, la participació, l'afluència i focus d'atracció que fa la Fira de Sant Feliu és innegable. Llavors, anar introduint modificacions que ja hem vist que s'han fet a favor, però bueno, l'any passat la fira va ser, jo crec que va ser tot un èxit. Uh-huh. Parlem de la moció presentada pel Partit Popular. Era una moció per les reformes legals contra l'ocupació. Segons vas dir, Elisabet, a Sant Feliu hi ha problemes amb pisos ocupats i que seria beneficiós que l'Ajuntament tingués eines legals per respondre als veïns i veïnes que estan afectats. No? Sí, justament fa pocs mesos vam tenir un problema molt clar i molt directe en un edifici que està sent amenaçat per màfies que volen ocupar pisos que estan buits, que ara mateix estan a la venda, i ho han dit així els veïns. Vindrem, ocuparem i no ens podreu fer fora. O sea, és kafkià, no? També que hi hagi una persona que estigui ja amenaçant, ja avisant que farà un delicte, perquè hi ha una llei que no es pot protegir al propietari, ja no tant al propietari, que en aquest cas és una entitat bancària, no? Tothom, els bancs són els dolents, tenen molts pisos i tal, però és que jo penso més en el veí que està al costat, en el veí que ha hagut de marxar d'aquests pisos perquè no podia pagar, i ara vindrà una altra persona i legalment l'ocuparà, i tu has vist com has marxat de casa teva i després perquè tu estàs complint, no? Compleixes les lleis, saps que has de pagar el teu lloguer, quan no han pogut pagar han marxat i punt. I ara ve una persona amb tota la barra, rebenta la porta i ara em fico jo al que era casa teva sense pagar res. No és just, però és que no hi ha una llei que pugui prevenir o actuar en aquest tipus de cas. Clar, veure com els veïns s'han hagut de mobilitzar per controlar el seu edifici, per poder barrar quan han trencat les reixes, els veïns les han arreglades, és que és surrealista, perquè saben que si es fica alguna persona i triguen les hores que decideixin en aquest moment la persona autoritat a la que truquis, es quedaran o no es quedaran després en un procés judicial que sí que els faran fora, però clar, els 2-3 anys no te'ls treuen. Llavors, la moció era recollir aquest esperit. El Partit Popular a nivell nacional està presentant una iniciativa per modificar la llei i nosaltres volíem que l'Ajuntament de Sant Feliu digués sí, nosaltres volem tenir eines legals per poder combatre l'ocupació il·legal a la nostra ciutat perquè estem patint ocupacions il·legals a la nostra ciutat. A més, si et fiques a qualsevol portal d'internet de compra-venda de vivenda, ho veus, que hi ha un munt de pisos, no són dos, no són tres, són molts, que ja et posen pis ocupat. No es pot visitar i mira, tu me'l compres i ja t'apanyaràs tu. No sabem quina casuística hi ha en cada tipus de pis, però igualment no és just que, vale? O sea, un cas que sí que el conec personalment és una herència, no poden, necessiten els diners per pagar l'impost de transmissió, l'han de vendre ja. Llavors han hagut de baixar molt el preu per poder-lo vendre ja i tenir els diners per poder cobrar algun tipus d'herència. Llavors, és surrealista que tu no puguis anar a la porta amb la policia, toc, toc, hola, mira, vius aquí, sí, tens algun tipus de títol legal que et deixi viure aquí? Sí, mira, tinc un contracte lloguer, és la hipoteca, és el que sigui, vale, doncs, hasta luego. No en tinc, estic il·legal, mire, reculli i marxi, si us plau. És que hauria de ser així, perquè si és el teu habitatge, però si fos un cotxe,
si fos un bé més petit, ho veiem molt clar, perquè amb l'habitatge la llei no et protegeix igual que si t'agafen el cotxe. La moció finalment no va prosperar, tots i els vots a favor del Partit Popular i de Vox. Anem a una altra moció, per exemple, la presentada per Sant Feliu en Comú Podem, que era, feia referència a la reducció de la jornada màxima legal de treball ordinari. Es va aprovar amb el vot favorable de tots els grups, excepte l'abstenció del Partit Popular. Per què aquesta abstenció, en aquest cas? Doncs perquè és una moció, primer, que no té res a veure amb competències municipals. Si volguessi l'Ajuntament, estigués tan a favor d'això, podria fer-ho directament als seus treballadors. No tinc notícia que vagi a fer-ho, tot el contrari. Llavors, hi ha moltíssimes casuístiques diferents com fer una moció tan generalista, no? D'instar el govern, no? Sí, clar, instar, però els autònoms podrien fer-ho? Potser no. Atenció al públic, emergències, empreses que no poden tancar, grans fàbriques. Clar, hi ha uns treballadors que possiblement sí que puguin tenir una reducció de jornada sense modificar la seva productivitat, però entenc que la casuística s'hauria de baixar molt a negociació directament a empreses. Llavors, aquest tipus de moció que només és un brindis al sol, doncs ens vam abstenir perquè no li traiem interès. A l'àrea de desenvolupament econòmic i promoció de la ciutat, tots els grups polítics van aprovar declarar deserta la licitació del contracte de la concessió de l'ús privatiu de la parada número 7 del Mercat Municipal de la plaça, perquè no s'ha presentat cap oferta. És una pena, no? Doncs és una pena, perquè no sabem molt bé, tampoc, no ens donen menys informació de què estan fent o deixen de fer, perquè preguntes a les comissions, però bueno, no direm res fins que hi hagi alguna cosa concreta. Sabem que porta molts anys intentant aconseguir persones per tenir tot el mercat en funcionament, i no és així. No tinc més informació si la feina que estan fent és molta, poca, suficient, perquè no es la donen. Un dels temes més destacats de la sessió plenària va ser la pròrroga forçosa del contracte del servei de neteja d'edificis i de dependències municipals, que va ser aprovat amb el vot favorable de tots els grups i el vot en contra d'Esquerra Republicana. Així doncs, al final del ple es va presentar la proposició d'urgència. Potser el tema de l'urgència, no?, va ser el que va causar més estira i arronses entre els grups de l'oposició i l'equip de govern. Per exemple, tu, Elisabet, vas denunciar que dius: no entenem per què porteu la pròrroga i el contracte i no podem donar el vot a un contracte que tindrà repercussions legals i que no hem pogut llegir per manca d'informació. No, totalment. Això, bueno, les persones que s'estiguin escoltant, l'Ajuntament funciona d'una manera molt concreta. Nosaltres, com a oposició, fem unes reunions abans del ple, que es duien comissions informatives. Allà et porten els punts que després es debatran al ple. Si no hi ha temps per ficar aquest punt a la comissió, es porta al ple com a urgència. Però és que ni tan sols ens van avisar que això arribaria al ple. Clar, a vegades se t'avisen, no? El ple anirà com a urgència, i nosaltres, molt bé, tenim la informació abans a la comissió. Durant la comissió i el ple, que és una setmana, tenim la informació. No ha sigut el cas. Unes hores antes. Unes hores abans. Sí, literalment vam rebre un correu electrònic a 2:15. El ple comença a les 6. L'oposició, no estem alliberats, estem treballant a les nostres feines privades. Literalment no et dona temps ni a mirar-t'ho. I el document era un PDF de dos folis i mig. És que tampoc no era la licitació. Llavors, no enteníem, si m'estàs portant al ple la pròrroga perquè no heu tingut temps de fer aquest document, no?, d'abans, doncs per què no t'esperes al mes vinent? Ho treballem i ho mirem. Però jo ho sento, perquè tota la bona intenció, no?, bona voluntat que se me va expressar al començament del mandat, de transparència, informació cap als grups de l'oposició, no està sent així. Nosaltres van a rodillo, tenen 11 vots al ple, no els importa que tu els votis que sí o que no, perquè ja ho tenen aprovat. I és la meva sensació, i als fets me'n remeto. O sigui, em donen una informació 3 hores abans d'un ple d'un contracte de neteja molt important, que no estem parlant d'una subvenció a una entitat petita, no, estem parlant d'una licitació oficial que després té això. O sigui, si hi ha una altra empresa que denuncia, imagina't que a mi em posen en la situació que em demana el jutge que jo per què he votat que sí. No, bueno, perquè mira, va dir el govern que estava molt ben fet.
no em vull portar ni arribar mai a aquesta situació. Llavors, si jo no estic a les gestions de la redacció del document, no els hi votaré a favor, i menys en aquest tipus de comportament que van tenir el ple passat, que va ser vergonyós, per mi va ser molt vergonyós. I ja per acabar, es van aprovar també al ple el reconeixement extrajudicial de crèdit de diverses operacions comptables en diferents àrees de govern amb l'abstenció del Partit Popular. Sí, nosaltres ja vam avisar al començament de mandat que no votaríem a favor d'aquest tipus de procediment. Entenem que hi ha problemàtiques en les contractacions, però el que et deia, nosaltres no formem part del grup que està treballant amb això, no ens donen una justificació exhaustiva punt per punt de per què aquest contracte ha anat per REC o no, i nosaltres vam dir, i a més pensa que encara estem aprovant RECs que venen del mandat passat, que nosaltres no hi érem, ni tan sols a l'Ajuntament. Llavors, una abstenció. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Elisabet Ortega, portaveu del Partit Popular, per fer amb nosaltres aquest repàs de la sessió plenària corresponent al mes de març. Moltes gràcies. A vosaltres, adéu, bon dia.